A Històries del Poble tenim a la Conxita Sánchez, que ens parlarà del trencadís. La Conxita és un membre de la Junta, expresidenta, del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, expresidenta també de l'Associació de Dones Montserrat Roig, i és la persona que porta l'itinerari Trencadís Violeta promogut pel nostre Ajuntament. Bona tarda, Conxita. Hola, bona tarda, Aurora. Moltes gràcies per invitar-me a participar i per poder tenir l'ocasió d'explicar breument i només d'alguns punts l'itinerari del Trencadís Violeta. Un plaer per nosaltres, de veritat, Conxita. El trencadís és difícil d'explicar, perquè realment és un itinerari i el que interessa i el que importa és fer-lo, no? Jo vull aprofitar aquest espai que em doneu per animar a les dones i als homes, a la gent de Sant Joan d'Espí, a que faci aquest itinerari, perquè d'aquesta manera coneixerà una mica millor el seu poble, la seva ciutat, i a la vegada la mirarà des d'una altra perspectiva, la mirarà amb ulls de dona. I crec que això és molt important. Jo ho confirmo, perquè jo vaig anar a l'itinerari i jo ho recomano a tothom. Doncs me n'alegro molt de que t'hagi agradat, i sobretot que hagis això, après i vist altres, vist la ciutat des d'una altra, des d'aquesta altra perspectiva, no? L'itinerari surt arrel d'unes jornades que sobre patrimoni fem al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. El tema del patrimoni i la recerca són eix central de la nostra, del nostre treball, i vam fer unes jornades aquí a Sant Joan, concretament sobre el llegat de les dones a la ciutat, no? El de les dones en la construcció de la ciutat. I d'aquesta jornada va sorgir la idea de fer aquest itinerari, que justament com a cloenda de les jornades ho vam fer, aquest itinerari. I arrel de fer l'itinerari, la llavors regidora de Polítiques d'Igualtat, la Marge Igual, i la Isabel Segura i la historiadora que ens va acompanyar en aquest itinerari van insistir molt en la idea de posar-lo negre sobre blanc, no? I d'aquí va sorgir idea de dir, bueno, farem una publicació. I va sorgir el Trencadís Violeta, el llegat de les dones a Sant Joan d'Espí, que vam comptar amb el suport de l'Ajuntament. Primer, sobretot, jo vull agrair moltíssim a la gent de Cultura, a l'Àlex Medrano, però també al Cristian Rastrojo, però, bueno, per suposat a la Margi Igual, i ara la Judit Riera, que va recollir també el testimoni, no? I per tant, diguéssim, sense la col·laboració i el suport de l'Ajuntament no hauria estat possible. Clar. Però tampoc hauria estat possible sense la participació, pues, de la Esther Ochuel, que és la directora del Centre d'Estudis, la Neus Ribas, la cap de programes del centre d'Estudis, la Montse Durán, l'arxivera local, ara ja jubilada, però que va tenir un paper també molt important. O sigui, jo soc coautora d'aquest itinerari, i la veritat és que, bueno, vam treballar. És una publicació coral, on hi ha moltes veus. Uh-huh. O sigui, de fet, nosaltres volíem que, sobretot, l'itinerari pogués recollir aquestes veus de les dones, les seves aportacions. Està molt centrat en noms de dones i en espais relacionats amb les dones. No és un itinerari a l'ús. No és per veure els carrers. Hi ha, quants carrers con nom de dones hi ha? Perquè uh-huh. hi ha molts itineraris d'aquest tipus, uh-huh. a Barcelona, a Cornellà, hi ha molts llocs, que és el nom del carrer, i a partir del nom del carrer fas la història. Sí. Nosaltres no. Nosaltres fem, el que fem, jo dic que no és un llibre d'història, no hem fet un llibre d'història, però sí és de la història. Sí, sí. I que no és un llibre no és tampoc el llibre de les dones de Sant Joan, però sí que conta les històries de les dones de Sant Joan. Molt, o sigui, bé. Estem ja desitjosos saber què passa amb aquestes dones. Bueno, no. A veure, com te deia, és complicat fer aquestes traslladar, del que és l'itinerari a la seva explicació, però vaig intentar-lo amb algunes pincellades. Una, per exemple, parlarem de les dones activistes culturals, no? Uh-huh. Bueno, és que clar, tindria que començar dient que l'itinerari es basa, o sigui, el seu text és des de finals del 18 i del 19 a finals del 20, uh-huh. És el temps cronològic.
I també que el seu recorregut són 10 punts i van des del mercat del barri centre al mercat de les Planes, recorrent aquesta, que jo dic, columna vertebral de Sant Joan d'Espí, l'eix central del barri centre i les Planes. Tot i que jo ara no reflectiré l'itinerari en el seu conjunt, sinó que el que faré serà aquestes breus pincellades. La primera seria referent a les activistes culturals o a les mecenes, no? El mecenatge sempre és una qüestió que s'ha cregut molt d'homes, eh? Els grans industrials, els banquers eren els mecenes. Hi havia també dones mecenes. I nosaltres a Sant Joan tenim exemples. Mira que bé. Exemples de dones mecenes. Dones mecenes que, a més, han fet possible enriquir culturalment la nostra ciutat. Perquè avui tenim modernisme, perquè aquestes dones se van implicar. És veritat que l'obra del Josep Maria Jujol és importantíssima i la va fer ell, que a més va ser arquitecte municipal. Però clar, sense la Josefa Romeo, que va ser la seva tieta, que li va donar els diners i el terreny, clar, per poder fer la Torre de la Creu, avui no tindríem la Torre de la Creu. Clar, no, sí. Ella li va cedir tot i va deixar que ho fes a la seva creativitat. Uh-huh. Un altre exemple seria la Engràcia Vinyes. La Engràcia Vinyes Valet. Aquesta dona era la dona del Pere Negre, i aquesta dona, per acabar la remodelació de la casa pairal de Pere Negre, va invertir tota la seva herència, o una bona part de la seva herència. Tant és així que, de fet, el Josep Maria Jujol, en l'església, a la capella, hi ha un rosetó que posa Pere i Engràcia m'aferen, perquè sap claríssimament que l'Engràcia va tenir un gran paper perquè ell pogués fer aquesta remodelació. Un altre exemple, quan parlava de mecenatge i de com la nostra ciutat, el seu patrimoni modernista, té molt a veure amb les dones, és també, i d'activisme cultural, té molt a veure també amb l'Engràcia Vinyes, la mare de l'Engràcia Vinyes. Perdona, l'Engràcia Valet Vinyes és la dona del Pere Negre. L'Engràcia Vinyes, la mare de l'Engràcia Valet, aquesta dona es va fer una casa i al costat de la seva casa va fer tota una mena de cobert, que a més també la va fer l'Ignasi Mas, un altre arquitecte modernista, i la va cedir a les filles de Maria, perquè considerava que les dones no tenien espais on trobar-se. Tot un detall. De Sant Joan. Tot un detall. Per tant, diem, aquestes dones són mecenes perquè, a més, han aportat al patrimoni de la ciutat, però no només al patrimoni, sinó a la vida cultural de la ciutat. Uh-huh. Les filles de Maria van esdevenir, era un centre catòlic, evidentment, catòlic, però que permetia a les dones aprendre teatre, declamació, cant coral, etc. Bueno, el teatre va esdevenir importantíssim, més de 40 dones van participar i van ser actrius al llarg del temps, amb les filles de Maria, i era un pol cultural importantíssim. Hi ha una història molt bonica de la Maria Belso, una dona que amb 15 anys, o sigui, li apassionava tant el teatre, treballava des de les 5 del matí fins a les 12 de la nit, i després a les 12 de la nit, quan acabava, primer treballava amb tele, després treballava fent feines, i quan acabava, a les 12 de la nit, s'anava a les filles de Maria a poder assajar i de reservar-se una hora per poder assajar. O sigui, per tant, vull dir, el teatre era molt important. Però si aquestes dones com a mecenes i activistes culturals són importants per la ciutat, també ho som les dones de les Planes. I això m'agradaria, a vegades, quan parlem de patrimoni, sempre pensem això, pensem en Can Negre, pensem en la Torre de la Creu, però patrimoni és també la Biblioteca Miquel Martí i Pol. I tant, sí, la biblioteca, patrimoni també és el Centre Cívic de les Planes, o sigui, això és patrimoni. I també és patrimoni en el que les dones van tenir un important paper. La Biblioteca Miquel Martí i Pol, bueno, el Centre Miquel Martí i Pol, amb la seva biblioteca, també va esdevenir aquest espai cultural resultat de la lluita de les dones. Les dones al barri de les Planes, allà en aquella ubicació hi havia la Pioner, la fàbrica de ciments Pioner, i entraven i sortien camions de manera reiterada, de tal manera que, bueno, era força irrespirable, no podien ni estendre a l'exterior, tot s'omplia de pols, les criatures tenien
problemes respiratoris i les dones, sobretot les dones de la vocalia de dones de l'Associació de Veïns de les Planes, que es crea, l'Associació de Veïns es crea el 71 i es legalitza el 76, i el 77 ja hi ha un grup de dones, la vocalia de dones, que s'organitza i comença a activar xarxes en defensa de l'educació, de la salut, etc. Es van concentrar, van fer les vagues de les Maries, que van concentrar davant de lo que era l'antiga Pioner, van estar allà durant 48 hores dormint, tot, van fer una crida general i van aconseguir fer una mobilització tal perquè l'Ajuntament s'impliqués i perquè finalment, després quan ja arriba l'Ajuntament Democràtic, aquesta fàbrica desapareix i l'espai que ella reclamava en un espai de cultura per al barri. Ole, per les dones de les Planes, digues que sí. Sí. Després, una altra qüestió que també és important i seria com un altre espai, no?, que jo crec, o un altre punt que també és referent, és tot el tema de l'educació. O sigui, l'educació, sobretot la de les nenes, sempre ha estat, històricament, com una qüestió menor. O sigui, la llei d'educació, la primera llei d'educació que s'aprova, diu que les nenes només han de fer labores pròpies de su sexo. Per tant, o sigui, les excluïa de les ensenyances, d'aquelles ensenyances en les que elles podien créixer, no? Sí. I les relegava al paper de dones de la llar, no? A Sant Joan va haver-hi una mestra, la dona casada amb el Joan Perisbal, tots dos eren mestres aquí a la ciutat, primer la Gabriela de Frigola, que va començar fent classes amb la germana del Joan Peris i després ella va continuar. Va ser una dona molt lluitadora. La Gabriela de Frigola va enfrontar-se amb l'Ajuntament perquè no hi havia escola i no hi havia escoles decents, diguéssim, dignes per les nenes, i per tant ella defensava una escolarització de les nenes que les capacités, i aquesta defensa le va portar a uns grans enfrontaments amb l'alcalde i amb l'Ajuntament. Finalment, fins i tot, van arribar a donar la creu de l'ordre civil de l'Alfonso XII. Molt bé. O sigui, per tant, era molt important. Molt bé. Però i van reconèixer que i li van fer un reconeixement amb una aprovació per ple de que la primera escola que es fes portaria el seu nom. Hores d'ara, avui, encara això no ha estat possible. Se'n va oblidar tothom, mare, de posar el nom de la Gabriela de Frigola. Quina llàstima, quina una llàstima. Gran llàstima, sí. Una gran llàstima. Sí. Segur que van posar el nom d'un home? Sí. Van posar el nom de l'alcalde i el nom del marit de la senyora que havia cedit els terrenys, la Josefa Marsans Peix, que era la que havia cedit els terrenys per fer l'escola. Que és trist, això, eh? Pues molt trist. És molt trist, de veritat que sí. És molt trist, per això que ens queda, encara tenim molta feina. Sí, bueno, i ara encara sembla que les coses es van arreglant. Ara les coses... Però en aquella època, escolta'm, un 10, un ole, per aquestes dones que van lluitar tant per poder aconseguir coses. Sí, igual que van lluitar, llavors posaria les dones de les Planes, que van lluitar per l'escolarització de les criatures també, un barri que va créixer sense cap tipus d'equipament. I aquestes dones, i els homes, les entitats veïnes, van fer una gran lluita que van arribar finalment a aconseguir l'Escola de la Unió, que ara ja no existeix, però es deia així justament perquè era el producte d'una lluita veïnal aferrissada per tenir accés i dret a l'educació. I ho van aconseguir, està perfecte. Una altra qüestió que també crec que és rellevant d'explicar és tot el tema del treball, el treball dins i fora de la llar, no? Tot aquest treball que fem les dones moltes vegades no està reconegut, no? Nosaltres, per exemple, a Sant Joan hi ha un moment en el que a partir del funcionament del ferrocarril, on comencen a venir gent benestant de Barcelona a estiu a la nostra ciutat, perquè era una ciutat, un poble d'allò per a tomar les aigües. Que de... Sí. Amb el canal, amb el riu, en fi, era molt bucòlic, no? I moltes famílies benestants se van fer, inclús això, cases d'estiuets i tot això. Això significava que venien gent que portaven, evidentment, les seves minyones i tal, però hi havia moltes dones que treballaven per a aquestes famílies benestants. O sigui, per tant, que produïen economia
i riquesa a la ciutat durant el temps que aquestes famílies estaven a la nostra ciutat. Per tant, eren dones que treballaven de vegades en el camp, com a pagesses, perquè el nostre origen és la d'una població agrícola, i a mi m'agradaria també reivindicar aquí a la pagesa, les dones pagesses que treballen pràcticament com aquell que diu des de que fins que moren, sí. I sense tenir moltes vegades reconegut aquest paper, perquè elles són les que fan feines aquelles més feixugues, menys reconeguda. I després, a més, porten la casa. Sí, porten la llar, se cuiden de tothom, dels grans, dels petits, i a més van a vendre. I a més van a vendre. Sí, ja veus, és que fan tot. És complet, no? Però, vull dir, destacar això, també la capacitat, no?, d'impuls, allò que diuen els emprendedors, les emprendedores, no? Pues escolta, nosaltres teníem gent, dones, sobretot molt emprenedores, per exemple, la Camp, que va ser, la Maria Camproví va posar en marxa tot una fàbrica, la seva família, de produint iogurts. Els iogurts, a més, eren uns iogurts bons, molt reconeguts, que els portaven a Barcelona i que van estar en funcionament pues, des de 1918 fins a 1950, sí, en què va obrir la Danone i ja va... Clar. Però eren els iogurts del Pi. O sigui, iogurts del Pi. Iogurts del Pi. I com aquesta dona, pues moltes altres, això, que treballaven de minyones, les botigues, van tenir fàbrica de xocolata, fabricaven fideus, etcètera, etcètera. I després, diguéssim, la part industrial, quan passa... Hem de ser població agrícola, població industrial, que és quan es posa en funcionament el polígon industrial, la primera empresa que ve és la Gallina Blanca, i aquí trobem que primer treballen al camp i compatibilitzen treballant a la fàbrica i entren a la fàbrica a temps parcial treballant desplomant pollastres. La gallina, en els seus orígens, les gallines estaven allà, a clar, la fàbrica. Clar, les mataven allà, eren vives, sí, oi? Sí. I elles cuidaven la granja, les desplomaven i tot això. I després pues veus com de mica en mica aquests contractes se van estabilitzant i aquestes dones progressen també, no? I són dones que comencen a estar en el laboratori i que tenen ja tasques molt més tecnificades, no? Per tant, l'arribada de la gallina a Sant Joan va ser també molt important per les dones de Sant Joan, perquè pensa que eren més de 1.000 persones que treballaven, majoritàriament dones, no? També és significatiu pues, en totes les lluites per les condicions de treball. En l'any 74 fan una vaga, que estan 45 dies de vaga. Déu-n'hi-do. Les dones s'impliquen moltíssim, se passejaven per tot el poble amb una gallina dintre d'una gàbia, en la que reivindicaven millores del conveni, millores salarials, i també, sobretot, volien un reconeixement a les caps de família, perquè passava que, evidentment, hi havia aquesta diferència de sou entre home i dona, clar, i a vegades dones vídues o dones caps de família no tenen reconegut aquest paper. Clar. No? Aquí la Juliana, la Juliana Ruiz i la Pilar Mas van ser les primeres delegades, diguéssim, sindicals de la Gallina Blanca, no? Després estaven també la Anna Ero, que va ser una delegada sindical que va tenir la medalla del president Francesc Macià per su defensa, per la igualtat de les treballadores i per l'ensenyança català. Perquè també hem de destacar que aquest grup de dones va impulsar molt la cultura i van aconseguir que l'empresa tenés en d'aquells temps més de 2 milions de pessetes a activitats culturals. Ja veus. Entre altres, a crear una biblioteca, la primera que va haver-hi a Baixa Sant Joan, a les Quatre Barres, que es deia Les Quatre Barres. Les Quatre Barres, es deia. Mira, la veus? Biblioteca. Sí. I on estava ubicada aquesta? Ho saps? Estava ubicada al carrer Frederic Casas. Vale. Al final, sí. Una miqueta, crec que ara hi ha un taller de ceràmica i activitat, sí. Molt bé, que curiós, molt bé. Jo crec que també la importància de que d'aquestes dones No passa res. No te preocupis.
No sé. Home, van ser importantíssimes. A més, això de poder tirar la cultura endavant, de que les altres dones també van fer que el català continués. No, i sobretot, a veure, també lo que, volia tancar aquest bloc, diguéssim, també explicant que les dones de Sant Joan van treballar molt a les fàbriques del voltant, o sigui, quan tota l'explosió de la industrialització, quan aquest polígon industrial creix, hi ha una mà d'obra femenina important. Mm-hmm. La fàbrica de bolsos, que hi ha on hi ha ara hi ha el centre de promoció econòmica, etcètera, Thomson, hi ha moltes, els laboratoris Vita, laboratoris Boringer, o sigui, hi ha una Arbora, també estava aquí instal·lada, per tant, hi ha una massa obrera també femenina molt important que moltes vegades no ha estat prou posada en valor. Un altre element d'aquest recorregut és la posada en valor de les dones que es comprometen, diguéssim, tant políticament com socialment, no? I aquí sí que m'agradaria molt recordar a la Maria Tarrida. La Maria Tarrida va ser la primera regidora que vam tenir a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Ella va entrar com a regidora a l'any 38, just 6 mesos abans de que s'acabés la guerra. O sigui, una dona supervalenta, molt jove, amb 18 anys. No hi havia gent, i llavors aquesta dona del PSU de Catalunya, PSUC, va entrar, era de les joventuts del PSUC, i va entrar com a regidora perquè necessitaven una persona que es pogués encarregar de tot el tema intendència, o sigui, ella portava l'alimentació de les criatures, s'encarregava també de l'acolliment de refugiats, perquè pensava que en aquells moments hi havia molta gent que fugia de Madrid, que venia d'altres llocs, cap a França, i Sant Joan va ser un punt d'aturada, o sigui, hi tenim, van estar en algunes cases d'aquestes cases de benestar que no venien, clar, per suposar, que estaven buides, i llavors allà es van a acollint forces famílies que algunes inclús després es van quedar a Sant Joan d'Espí. Que valenta per això, per agafar això amb tan jove. Però sí, molt, molt valenta i molt arriscat, sí, perquè, clar, les conseqüències que després van tenir van ser terrorífiques, o sigui, bueno, després ho van passar molt malament. A més, era un grup de noietes molt joves que va, pràcticament l'únic que havien fet és ajudar a tota la gent del poble que pogués, a les primeres necessitats, exactament, i en canvi van patir molta persecució, van estar empresonades, etcètera, i que va ser molt dur. Quina pena. Va ser molt dur. I clar, després d'ella, a l'any 38, ja no torna a haver-hi cap dona a l'Ajuntament, a banda de que, evidentment, hi ha tot el temps de la dictadura, clar, en què hi ha molts grups dones a través de, bueno, del Congrés de Cultura Catalana, del SUC, comissions, etc., de que de manera clandestina continuen fent activitat, mm-hmm. I tenim molts exemples de la Rosalía Sánchez, per exemple, o de la Conchi Villegas, o tenim molts exemples de dones que jo aquí podria dir, inclús jo, que he continuat activa des de la clandestinitat, en la clandestinitat, no? No, després, fins al segon consistori, no hi ha cap dona a l'Ajuntament, perquè en el primer tots són homes. Ja. Tots els consistoris són homes. Després de la dictadura, no? S'entén. Sí. Va ser significatiu, no? Sí. I, per tant, o sigui, les dificultats que les dones han tingut a l'hora de participar políticament, ara tenim una regidora, una alcaldessa, perdó, la que era la primera tinenta d'alcalde, que és la nostra alcaldessa, i la veritat jo estic molt contenta. Sí, jo també, és molt maca. És molt maca la Belén, sí. A més ens coneixem de moltes lluites i moltes vivències juntes. I estic segura, a més, que li posarà una altra impronta també, estic convençuda. Clar. Però, bueno, això, o sigui, les dificultats en la participació de les dones i quan les dones, a més, hem participat activament en la vida associativa i de la ciutat, no? O sigui, pensa que el primer grup de dones que es crea és en l'any
l'any 79 es crea un primer grup de dones, que és el grup de dones Sant Joan. Aquest grup de dones crea una publicació que es diu Lilith. Són les primeres en fer... aquest butlletí era com un butlletí mensual en què explicaven i una mica era formatiu també, en el sentit de dir... ens encarreguem de la problemàtica de les dones, que era com se llamava entonces. Sí. Éramos la problemàtica. I bueno, eren totes les campanyes per el dret al propi cos, per el treball d'igual valor pagar. Mira que algunes encara tornen com si no hagués passat el temps, no? I per tant, aquestes dones, la Rosa, l'Anna Maria Cortés, la Marta Struck, etc., són el grup de dones que conformen aquest grup primerenc. Després d'elles vindrà l'Associació de Dones Progressistes, on la Pepa Hens és una dona de les Planes, dona molt compromesa amb les dones i que també ha treballat molt per les dones de la ciutat i sobretot del barri de les Planes. Més tardanament, bueno, posteriorment, les dones Montserrat, que enguany fem el 30 aniversari. Aguanta! El 30 aniversari. I després, bueno, Violeta, l'associació Marjava, etc. Però ha anat passant el temps, és tan necessari passar el temps, i és tan necessari també un compromís de polítiques al respecte. Clar. Doncs pues, quin orgull, Quin orgull que les dones posen les piles des del principi. Des del principi, sí. Per això dic que m'alegra molt que sigui la Belén, no? Perquè, bueno, aquestes polítiques, en aquest cas jo vaig començar com a de polítiques d'igualtat fa més de 20 anys, i després, bueno, la Elena Embuena, que va estar 11 anys com a regidora, la Marge igual, i ara la Judit. Per tant, vol dir que encara nosaltres continuarem pintant el món violeta. Una altra qüestió que també m'agradaria molt destacar és la manera en què nosaltres, les dones, hem contribuït a la transformació urbanística la ciutat. I és una de les qüestions que també a través del recorregut es pot apreciar. Nosaltres teníem molt d'interès en mostrar el pas d'una població agrícola a una població industrial i d'una població industrial a una ciutat metropolitana. I com s'ha produït aquests canvis, com s'han anat produint aquests canvis. Sí. I després també el paper que s'ha jugat en la defensa d'un urbanisme democràtic, diferència amb un urbanisme especulador com va ser el del franquisme. Sí. O sigui, hem de pensar que en aquells moments estem parlant de que durant la dictadura el barri de les Planes creix sense cap tipus de serveis. O sigui, quan posem fotos de com era el barranc de la Fontsanta o com era baixar per l'Avinguda Barcelona, és tremoles, no? Perquè, clar, les dones havien de baixar o no baixar, millor, era l'aïllament entre un sector i un altre de la població, per lo perillós que era, perquè no hi ha voreres, no hi ha carrers asfaltats, no hi ha il·luminació, etc. No? El barranc de la Fontsanta havia estat un lloc idíl·lic i conveniències de Barcelona, de l'àrea metropolitana, quan comencen les grans obres, comencen els camions d'amagatotis a venir a descarregar tota unes aquí, al barranc de la Fontsanta. Yes. Per tant, o sigui, es va tenir que fer, bueno, lluites d'anar a parar els camions de les escombreries perquè realment era deplorable. I això, les dones van treballar molt perquè això fos d'una manera diferent. O sigui, nosaltres també hem contribuït a fer la nostra ciutat més amable, més acollidora, més vivible. Vale? Sí. Amb uns equipaments com espais verds, la per la plaça del Mercat de les Planes, o sigui, allò era un desert, és una plaça guapa, fantàstica, més molt guapa, guapa. Sí. El mercat, etc. O sigui, l'exigència a practicar els drets que tenia de tenir serveis en condicions, no? Tenir accés a la salut, a l'educació. Dèiem, abans explicàvem les lluites per l'escolarització i per el dret a l'educació, i les lluites podem explicar per la salut. Aquí no hi havia ambulatori,
hi havia res, o sigui, els metges visitaven en un xiringuito. Per tant, aquesta també va ser una lluita important com del Centre de Planificació Familiar. Nosaltres vam ser un dels pobles que, dels primers, crec que som de tota la comarca, no sé si sigui el teu quart, el Prat va ser el primer centre de planificació familiar, no de Catalunya, de tot l'estat. Guaida. De tot l'estat. Tela. I després nosaltres crec que vam ser els tercers o quart. Rosa Segarra va ser la persona que va impulsar, que era també del grup de dones de Sant Joan, i junt amb les vocalies de les dones sanitat, perquè l'associació de veïns llavors eren vocalia, dones, sanitat, educació, i les dones estaven transversalment en totes. Sí, sí. Van impulsar la creació d'aquell centre de planificació familiar, que era, per primera vegada les dones podien tenir control del seu cos, informació, clar, i accés a anticonceptius, etcètera, etcètera. Quina constància, per això. Era molt important, sí, sí. No? Com el tema de l'escola d'adults, que abans, quan també ha estat importantíssim. L'escola d'adults és un espai d'empoderament. Aquí jo crec que la Victòria Córdoba, que és una persona que ha estat des del principi fins ara darrerament, que era directora i s'ha jubilat, però des dels començaments, o sigui, l'escola d'adults va ser una escola d'empoderament de les dones, de demostrar-li que tenien capacitat i podien exercitar-les. Sí, sí. No? Per tant, també ha estat molt important. I crec que aquestes contribucions mai no han estat prou reconegudes. Clar, mai han estat prou reconegudes. Tot i que hi ha vegades que ens agrada sempre quan acabem el recorregut, tot això, diem, comencem al mercat del barri centre per veure tot el tema del parc agrari, l'agricultura, aquests orígens, acabem en les planes per veure també com aquesta gent que hem arribat d'altres llocs hem conformat també aquest paisatge urbà tan acollidor, i posar-lo en valor. I llavors acabem sempre referint-nos a l'Encarna Castillo, que és una escriptora d'aquí, és de Les Planes, que a més en alguna de les seves novel·les també parla d'altres, i parla de Les Planes i parla de les seves experiències quan vivia aquí. O acabem amb algunes frases de la Luisa Méndez, una dona també del barri, de la vocalia de dones i tal, on d'alguna manera ens recorda la importància de la vocalia i de la organització de les dones i de la lluita i la seva participació per construir la ciutat que volem. És que sentint-te, de veritat, o sigui, no te n'adones, però estem parlant des de fa molt de temps fins ara, i les dones sempre enllà, aquest empoderament, aquestes ganes, aquesta constància, és genial. O sigui, sí, però ja veus, costa molt de que això traspassi, o sigui, hi ha com uns límits, no? Que costa molt traspassar tota aquesta informació, posar-la en valor, no? Perquè no se visualitza. Jo sempre dic que això que hem fet ara amb el trencadís, i que a més m'agrada molt i trencadís, perquè aquí hi ha moltes veus, és el que dic, hi ha més de 200 dones que surten, amb noms i cognoms. O sigui, per tant, aquí hi ha moltes veus, moltes peces, moltes aportacions, però que això és un primer pas minúscul. O sigui, jo crec que ara hem de continuar, i el següent pas és aprofundir en cadascuna d'aquestes recerques, perquè m'agradaria molt, quan t'explicava lo de la Maria Tarrida, a mi m'agradaria molt saber coses dels refugiats, de home, la gent que van venir. M'agradaria molt també aprofundir en tot el tema del comerç, consum, o m'agradaria molt parlar de l'esport, o sigui, perquè no hem parlat, per exemple, de les nostres esportives, les esportistes primeres de handball en l'any 61, que s'havien de fer la ronda mateixa. Imagina't. La Ofèlia Record, la Maria Vidal, la Rita Sé, o del futbol, la Montse Muñoz, en Les Planes, que tenia que anar demanant a la gent que s'apuntés al futbol. Guaita. I elles tenien sempre que entrenar quan ja ho havien fet al país, no? Per tant, o sigui, totes aquestes barreres i aquesta... Clar. Com d'alguna manera hem anat treballant-les per superar-la, però oblidat d'on venim per saber també on volem arribar. No. Escolta, moltíssimes gràcies, de debò, No, gràcies a vosaltres, perquè ha estat tot un plaer, i bueno, sobretot us animo moltíssim a que feu el recorregut del trencadís Violeta. Segur que gaudireu i aprenereu. Us tornareu tots i totes molt més savis i sàvies. Molt bé, adeu, gràcies. Gràcies.